Aquests són els primers testimonis de l'Església, portadors d'esperança i alegria. Així ho va assegurar l'arcabisbe Joan Josep Omella, que va fer-se càrrec de la inauguració del curs de voluntariat de Càritas amb la xerrada sobre la misericòrdia com a inspiració i motor de la nostra acció. Tots amb la seva carpeta i preparats per iniciar un nou curs, cada un des del seu arxiprestat, sembrant l'acció de l'Església, que requereix la joia de l'alegria cap a l'altre, tal com requeria Omella. Entenem, sí que em faig proper un petit de l'altre, amb una tendresa, amb una ternura, amb un amor que és propi dels cristians. L'arcabisbe va subratllar que Càritas sorgeix de l'Església, dues realitats que no es poden separar. És la Església i Càritas, això ho hem de transmetre a la nostra societat. Si no ho podem oblidar, és una dimensió eclesial. Vosaltres tots, som la carícia de Déu. En aquesta idea va fer èmfasi també el director de Càritas, Salvador Busquets, que va comunicar la intenció d'instaurar moments de pregària abans de començar les classes de formació. No només de formació, sinó de moment, en plan experimental, en tres moments claus, que ja seria... Sovint a Càritas, molt tensionats per la problemàtica social, hem oblidat o no hem tingut tanta cura d'aquesta dimensió eclesial que la gent ens estava demanant. Nosaltres som la comunitat creient que es posa al costat de les persones que tenen en situació de fragilitat i que per fer-ho no n'hi ha prou només amb atendre les necessitats bàsiques, sinó que ho hem de fer també aportant esperança, ajudant-nos a créixer com a persona. Aquest va agrair a tots els voluntaris la seva tasca, amb qui té decidit emprendre un any més el propòsit d'un no per a ningú.